es cansaran d'aplaudir. Hem fet assajos i tot abans de començar, eh? I ja sí, ja han començat escalfats. No m'estranya que aplaudeixin, perquè ara tenim aquí a l'estudi una noia que fa unes titelles espectaculars. Sí, sí, clar, és una noia que no ha vingut sola, li vam demanar que vingués amb les titelles, per tant, ha vingut acompanyada de, no sé, jo diria que 5 o 6 titelles. En farem fotografies perquè la gent de casa ho pugui veure. De fet, estem fent un vídeo que ja penjarem ara quan acabem. Jo vaig agafar-ne una mentre tu parles, Vinga, va, Cristina. Són titelles, intentarem descriure'ls una miqueta. Són titelles fets amb goma espuma, foam, no?, que seria, i són de la mida més o menys mig metre, una coseta així, i de colors molt llampants. Són tipus Muppets, com els teleñecos, diríem, els que tots coneixem, no? Es diuen Màrios, de les marionetes, i qui les fa, la nostra convidada, és la Núria Esterri. Núria, bon dia. Hola, bon dia. Bon dia. I a més les manipula. No sé si la Kailà, que ara en té una a la mà, ho sap fer, això de manipular-les? No, aquesta... Poca gràcia, no, Kailà. Perdona, només té la boca per obrir i tancar. Aquesta no té braços. Què dius, poca gràcia? Aquesta no té braços. Què vols fer-hi? És d'iniciació. No té braços. Home, però manipular... Mira, no em critiquis, eh? Que acabarem amb carinyo, malament, eh? Amb carinyo. No, però, per exemple, la Núria ha fet tallers per manipular, per aprendre a manipular titelles, no? Sí. És tot un art, també, manipular-los. És un art. No és fàcil, perquè has de posar-hi una veu, li has de posar una expressió i l'has de moure, doncs, que comuniqui amb el públic. Són tipus... Això, Muppets, dèiem abans. Muppets, sí. Com sí. És que tu fas aquestes coses? Perquè no és la teva feina habitual. Deixa'm explicar que la Núria és psicòloga i tant fa gestió cultural també, i tant ho fa des de centres cívics com, jo què sé, doncs, programes d'atenció a joves, no? De prevenció de la sida, per exemple. Però com has acabat fent això? Clar. És molt raro. És que no li veig la relació. Doncs, mira, vaig començar fent teatre amateur en un centre cívic i vaig posar a estudiar psicologia i també el tema de manualitats m'agradava molt. Llavors, el que vaig trobar és que m'agradava el camp social, no tant el terapèutic, sinó el camp d'educació social, a través del tema artístic i cultural. Llavors, he anat ajuntant les dues coses. I he desenvolupat la carrera artística, per dir-ho d'alguna manera, fent els titelles, també com a pallassa professional. Molts anys vaig estar de pallassa a la planta d'oncologia infantil de Vall d'Hebron, i bueno... I les portaves, aquestes titelles, portava, a l'hospital? Em portava, els nens devien al·lucinar. Anaven molt bé, perquè... Clar. Quan un nano estava una mica moix o més tímid i li costava, de vegades connectava més amb el bitxo i podies entrar més fàcilment en canviar-li l'estat d'ànim, que estigués més content. Les vens per internet, Perdó? No? Sí, i es poden enviar a tot arreu. Clar, és a dir, respon a encàrrecs particulars. Si tu vols, per exemple, una d'aquestes titelles personalitzades... És masculí, els titelles. Els titelles, m'estan dient. Sí, m'estan dient els cascos, eh? Sí. Si tu vols un d'aquests titelles personalitzats, un titella Marta Kailà, ella te'l fa. Tu m'envies unes fotografies, les màximes possibles, i llavors jo la faig que s'ajusti, doncs, al tipus d'ulls, el cabell, l'estil de roba... I pos, o sigui, en el meu cas posaries ulleres, unes ulleres... Quan porta negres. Ulleres, complements, és fantàstic perquè és més fàcil. Apunteu-vos-ho. Sí. Apunteu-vos-ho. De totes maneres, clar, tu deus fer com una mica caricatura, no? Perquè et deus fixar en el que sobresurt més, en el que és més característic. Que passa que hi ha vegades que dius, ara què faré? Per exemple, algú que té unes dents molt grans, les dents en aquí es veuen com molt extremes i has de vigilar molt. Clar, no que ofendre. No sigui ofensiu, que sigui una part més, com més carinyosa, no? la interpretació de la persona. Quant temps trigues en fer un titella d'aquests? Si només m'hi dedico a això, en una setmana està. El que passa és que, com que després vaig al centre cívic o vaig als tallers amb joves i així, és més complicat. Però bueno, el temps és molt flexible. Si tinc tots els materials a casa i així, perquè tinc el taller a casa, doncs puc anar ràpid. I a partir de quin preu? Jo t'ho dic perquè la gent... Clar, sí. Agafen ganes de comprar-los, eh? Sí, realment. Penseu que tenen hores, eh? Ja m'ho imagino, és que això és artesanal. Sí. Doncs el que són els personalitzats són 150 euros, a partir de 150, així. A vegades em faig una miqueta més petitones i hi ha gent que em demana un ajustament i tal, doncs t'apanyes, perquè com que hi ha gent que t'ho demana amb tanta il·lusió, l'altre dia un noi em va enviar un mail que estava a l'atur però que volia fer la seva xicota, dic, vinga, doncs. Núria, què estàs dient? Què estàs dient? Perquè ara, clar, ara tothom li voldrà regatejar el preu. No, però ja està, va ser una vegada. No ho faré més. Una vegada i prou. Ai, mare. I després els animalets, perquè hi ha gamma com més senzilla, doncs poden anar, doncs, aquest peix, hi ha un peix que val uns 20, després 50, 70... I com els dones aquesta forma arrodonida? Doncs mira, són planxes, com si fos un patró de costura, sí, que llavors tu li has de... Parteixes del pla i amb talls
vas enganxant... Vas tallant, cosint, i li vas donar la forma arrodonida del cap, volum, per exemple. I partim d'una planxa plana i groguenca, que és la goma espuma, llavors l'he de tenyir. Però això ho vas aprendre tu sola o et va ensenyar algú? Qui, o sigui, on ho vas aprendre a fer un això? Un estiu vaig anar a una escola d'estiu a Ciudad Real, que hi anava, que es deia Añaque, i cada any feia alguna cosa, doncs, curs de direcció, d'interpretació, i un any vaig veure que era construcció de titelles de goma espuma. Dic, ai, fantàstic. Gràcia. I li he tret molt de partit. Fixa't tu. Li he tret molt de suc. I com es fa el salt de fer aquest taller, que el fas una mica per tu, per afició, a començar a vendre això, a més arreu del món? Sí, doncs suposo que un cop vam arribar aquí a Barcelona, perquè hi va anar el meu company també, i ho vam fer tots dos, et poses a fer algun regal per algun amic típic que no tens diners, li faré un titella, i d'aquí es va disparant. I llavors, la cosa més rara del lloc on més lluny he enviat és a Hong Kong, exportat a Hong Kong. Mare, quina passada! Sí. Té truc, eh? Eren unes catalanes que vivien allà i per un casament volien una parella de nuvis. És que ai, veus? Llavors, és clar, molt bueno, apropiat! M'encanten les núvies perquè li poses anells, ai, sí, el ramet de flor, el vestit... Poses ben guarnida, eh? Barroca, sí, com a mi m'agrada ben... Quina gràcia. Jo crec que hem d'explicar una mica els titelles que ha portat a l'estudi, no? Aprofitant que els ha portat a la ràdio. Nosaltres ho descriurem com podrem. Sí, clar. I no patiu que penjarem el vídeo tant en el Facebook com en el blog del programa. Aquesta m'encanta. Aquesta és la primera, que és la Lola, que és la que vaig fer a l'escola, aquesta. Hola, bon dia, et dic Lola. I com veieu, doncs jo tinc el cabell arrissat, ella també, té com un nas de pallasso, i resulta que quan fas el primer titella s'assembla molt a tu. No te n'adones. Acostuma a passar, sí, això, eh? Sí, acostuma a passar. Jo he fet tallers amb joves, també, perquè fessin titelles, i reies molt, perquè quan un cop l'havien acabat... Però tu no us deies res, no, s'assembli no. a vosaltres, cap indicació. I acabes projectant el cabell, jo els encarregava, a veure, quins cabells voleu posar? És boníssim. Llista, buscava les perruques i tal, i s'assemblaven, però clavats. Doncs la primera trobo que ja et va sortir molt bé. O sigui, a més, si al taller ja vas fer això, perdona, tu has nascut per fer aquests titelles. Gràcies. Directament. És que els cabells són molt graciosos, perquè és com un tirabuixó, però no és de filferro com els que coneixem normalment, és de goma espuma. Clar, com li dones aquesta forma, el que això? Vaig fer va ser tallar tires, perquè quedessin així una mica quadrades, i li vaig posar per dintre filferro. Ah, està per dintre filferro. Quina feinada. Clar. Sí, els professors van flipar una mica amb mi, perquè... Van dir, que creativa aquesta noia. Sí, i he mantingut contacte, després els he explicat que he muntat això, per si ells també ho volien fer allà a Ciudad Real. Hi ha feina per tothom. És que a més, m'estic fixant que fins i tot en els ulls hi ha... Sabeu quan es fa un dibuix? Que fas aquell puntet blanc a mig? Sí, el brillo. La brillantor de l'ull, també el té. Sí, sí, això ens ho van explicar algú. I els ulls són pilotes de ping-pong. I clar, aquesta, per exemple, és molt... Sí... Aquestes amb pilotes de ping-pong, i després vas provant tècniques, vam comprar un llibre americà que explicava com fer titelles i et donava un truc molt bo, que era culleres de plàstic. Culleres? Aquesta, que és aquest una és espècie Lluís. De Lluís Llach, Lluís però una mica patillero, eh? No, està molt bé. Perdona, bon dia, està aquí. Doncs aquest té els ulls fets amb culleres. Al fons dels ulls... De plàstic. És veritat. I porta el barret de llana. A més, com que brilla, li dona com més autenticitat. Sí. La cullera és de plàstic i brilla. Lluís, saluda la càmera, Lluís. Hola, bon dia. Hi ha una espereu que cantaré el Nadal. Hi ha un altre tema, també, que és molt curiós, que és la roba. Tu, amb les fotografies, també intentes imitar la roba que porta la persona o l'estil de roba. Sí. Però, clar, és que ha de ser roba molt petita. Què fas? Vas a botigues de roba infantil? Doncs sí, sobretot quan hi ha botiga de roba infantil amb liquidació, allà m'hi veureu, no? Doncs aprofitant, buscant peces especials... a vegades he trobat joies als Encants Vells, que hi ha peces de, com jaquetes dels anys 70 o vestits molt petitets, i al taller doncs tinc un bon armari i unes bones caixes amb roba. Però una vegada em explicava i la Núria que una vegada va fer un Carlos Arguiñano per encàrrec d'uns amics del Carlos Arguiñano i l'havies de vestir de cuiner, però també de motero, em sembla que em vas dir. Sí, perquè es veu que li encanten les motos. I per trobar una jaqueta de cuir negre... Uf! De mira, nadó, tela, vaig recórrer a Barcelona. Déu-n'hi-do. També estàvem descrivint tots els titelles, però a mi m'agradaria sobretot destacar-ne una molt especial. Sí. Perquè la Núria acaba de rebre un encàrrec d'un musical que s'estrenarà properament a Barcelona. A Sabadell. Que és la botiga dels horrors. A veure, què fas aquí, Núria? Doncs aquí... em van encarregar a través del servei estació, que també quan van veure aquests titelles els van encantar i van dir, doncs mira, farem un fulletó aquí, la gent podrà venir i demanar que els hi facin un titella d'ells mateixos. I doncs els clients ho van anar com coneixent, i un noi d'un grup de teatre de Sabadell cada any fa un muntatge diferent, perquè és una escola de teatre musical,
L'any passat va fer l'Avenue Q i aquest any feia la botiga Els Horrors. Llavors em va encarregar la planta petita, que és Audrey, que és molt terrorífica i entranyable a la vegada, aquests, no? Amb aquests ullals esmolats i tant. Però el més complicat és que he de fer això, però engegant. És a dir, que hi ha d'haver una persona dins... Estic encara en el projecte, que mogui la planta. Que mogui la planta, però que la planta es menja també actors i actrius. Per tant, és un projecte més complicat que he fet a la meva vida. Veïnada. I quina calor, està aquí dins, no? Calor. Has de pensar que el titellaire no mori allà dins, que tingui aire. Home, clar, evidentment. Que no es lesioni, que sigui molt maca, però que també tècnicament funcioni. Per acabar, jo crec que hem de recordar la teva pàgina web, que és el més important en aquests moments. De veritat, val la pena que hi entreu per mirar-hi les fotografies i, si no, el vídeo que està penjant el Víctor. Quina és la pàgina web de la Núria? O que ens ho digui ella mateixa, Núria. Doncs www.lasmarios.com. Lasmarios.com. Val la pena, eh? Un fort aplaudiment per la Núria, que és una artista. Gràcies, bravo, Núria. Bravo. Bon Nadal amb RAC 1.